temps en el que el món era ple de dracs i de princeses, que eren rescatades de les seves urpes per cavallers molt valents. Van morir tants dracs que només en va quedar un. Vivia al regne de Cornualla. Segons la tradició, quan la filla del rei complia 16 anys, havia d'enfrontar-se amb el drac fins a ser alliberada per un cavaller. Estimada filla, el dia del teu aniversari ha arribat i, com diu la tradició, el dia que fas 16 anys has de ser lliurada al drac i així demostrar la teva lleialtat al regne. Tant de bo no hagués arribat mai aquest moment, però la tradició és la tradició i com a dir l'has de fer seguir. Tots sabem que aquesta és una tradició cruel. S'ha d'acabar. Si ho féssim, el drac atacaria el nostre poble i s'acabaria la pau que tant ens ha costat aconseguir. No hi ha més opcions. Sóc el rei i així ordeno. Tens raó, pare. És la meva responsabilitat com a princesa enfrontar-me al drac i així evitar que la resta de ciutadans i ciutadanes del nostre poble pateixi les conseqüències. Estic preparada! Només podem esperar que algun cavaller aparegui per tal de salvar el nostre poble i a la nostra estimada filla. Filla, un cavaller? Confio plenament en tu. Sé que podràs sense ajuda de cap cavaller, no només enfrontar-te al drac, sinó canviar aquesta tradició tan injusta. D'acord, mare, ho faré. Thank you.
princesa s'estava preparant pel gran dia de l'enfrontament amb el drac. Mira quina princesa més responsable i valenta. I tant, com s'entrena. És una dona i no podrà guanyar el drac. Creieu que podrà? Qui és aquest? Serà el cavaller que ve a salvar la princesa. Sort en tenim. I tant. Benvolguda gent, em presento. Sóc el cavaller Sant Jordi i vinc de terres molt llunyanes a salvar la princesa del drac ferotge. I de pas, a tots vosaltres. Vos? No cal. Tenim una princesa ben valerosa que ho pot fer ella soleta. Jo t'acompanyaré, valerós cavaller. Sort hem tingut a la vostra arribada. Majestat, permeti'm que li presenti aquell qui li salvarà i de pas salvarà també el nostre poble. Majestat, Sant Jordi, per servir-la. Gràcies. Benvolgut, cavaller. Gràcies per haver vingut al nostre regne. Porto dies pensant en vos. Volia fer-vos una proposta. Porto temps preparant-me per aquest moment i crec que estic preparada. Lluitarem tots dos contra el drac. Però, què dius? Això seria molt perillós per a tu. I a més, on has vist que una dona, una princesa, lluiti contra el drac? Què dirà el rei? I la reina? I la gent del regne? Què pensaran de mi els altres cavallers? I la meva reputació? Para. Només estàs pensant en tu mateix i en què dirà la gent. De veritat, tant t'importa? I a més, sóc jo la que he estat lliurada al drac pel simple fet de noi, de ser una noia de 16 anys. Això no és injust? Sé que la meva mare, la reina i molts dels nostres ciutadans i ciutadanes del regne ens recolzaran en aquesta decisió. Pensa tu! Els dies abans de la trobada dels dos protagonistes amb el drac, la gent del poble prepara menjars suculents, galetes i altres tiberis per afalagar el ferotge drac. Thank you.
campana a la cova del drac i el van cridar. Drac, drac, surt! Portem bon menjar per tu! Desperta, drac! Prou, prou de cridar! Ja vinc! Menjar? No em vull de menjar! El que voleu és que engreixi per després matar-me i cruspir-me al forn! Però bé, hi deu haver alguna cosa que t'agradi, dragonet bufó. Com m'has dit? Dragonet bufó. El drac va deixar caure un parell de llàgrimes enormes que van formar dos vessals als seus peus. Ningú no m'havia dit mai així. I què t'agradaria menjar? Tanta amabilitat em confon. Alguna cosa podrà fer per vosaltres el meu cor agraït. Conca! Conca! Quan la princesa es va trobar amb el rei enfadat... Pare, sé que no he seguit la tradició com a tu t'hagués agradat, però crec que aquesta solució és millor. Així ningú surt ferit. A partir d'avui iniciem una nova era on celebrem el dia de la convivència pacífica entre tots els éssers vius del regne. A partir d'aleshores el drac, que aviat es va fer estimar en tot el regne, va ser l'amic més fidel dels dos joves i el dia del seu casament ningú no va brindar amb més entusiasme. Porque confías, te sientes que ya tenías.
días te vives alto voltaje. Te traje buenas noticias, te vales y ya no fuerzas. Te vives y te interesas, te saltas, no quedan normas. Ahora la vida loca, la venda ya cayó. Solo quedó la alegría, la venda ya cayó. Y empezarán nuevos días, la venda ya cayó. Avivando fantasías, la venda ya cayó. Y serás como querías. Ja. Un aplaudiment. Molt bé. Aquests alumnes de cicle superior que ens han fet aquesta obra de teatre. Inèdita. Aquí tenim tots els actors que han intervingut. Vinga, un aplaudiment. Bravo! Mireu, i ara el que podríem fer és cantar tots junts una cançó de Sant Jordi. Voleu cantar una cançó? Sí! Sí? Sabeu la Sant Jordi arriba? Aquesta cançó la sabeu? Doncs mireu, farem una cosa. Com que tenim aquí l'orquestra, la Simfònica de Parets del Vallès, ells la tocaran la primera estrofa i després nosaltres cantarem amb ells. D'acord? Estem preparats? Ja ho veureu. Primer els deixem sols amb ells. Vinga, un, dos, tres i... I ara diem, Sant Jordi arriba com un cavaller, amb la seva llança travessa el carrer. Ja ve la princesa que el drac es vol menjar, si no es dona pressa ell es morirà. Li clava la llança, cau escalabrat, la pobra princesa visca s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat i a la princesa ja li ha regalat. Un aplaudiment, bravo! Bé, músics, sisplau, sortiu, un moment a saludar també. Vale, sí. Bé, mireu, i ara per acabar farem una altra cançó, una cançó que és una cançó que va néixer aquí a l'escola, ara fa uns 18 anys, si no calculo malament, 18 o 19 anys. És una cançó que va fer una de les professores d'aquí a l'escola, que encara hi és la Maica. Un aplaudiment per la Maica! En una època que estava enamorada i va fer aquesta cançó que es titula L'amor hem trobat. Per tots vosaltres, us convidem a cantar amb nosaltres, però haureu de fer una petita coreografia. Molt fàcil. Aixequem les mans. I fiquem. Molt bé, i mentre fem això, ara ve lo difícil, eh? Que és que mig cervell fa això i mig cervell canta el cançó de Rosa, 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 que l'amor s'hi posa. Rosa, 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 l'amor hem trobat. Bé, ja ho tenim tot a punt. Anem a fer aquesta cançó amb la veu, avui en directe, de la Maica Juárez. Aquesta és la llegenda de la nostra nació, on es narra una història de tragèdia i amor. Hi havia un drac que estava famat,
es menjava donzelles per dinar i per sopar. Per allà a prop passava un cavaller valent que li deien Sant Jordi, salvador de la gent. Va pujar la muntanya per anar a matar el drac i en una intensa lluita l'espasa li clava. De la sang que en sortia una rosa sorgí que regala les noies el 23 d'abril. Rosa, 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 que l'amor s'hi posa. Rosa, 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 l'amor en trobat. Rosa, que l'amor s'hi posa. Rosa, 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 l'amor en trobat. Bé, tenim estrelles aquí a l'escola, una mica amagades. Bé, recordeu, demà Sant Jordi, avui també, roses, llibres, cultura, que hem de llegir. Sí? I si cau una mica d'aigua, cap problema. Com sabeu, l'aigua és vida. Gràcies per aquesta obra, gràcies als tècnics de so, a l'Albert, a les mestres de cicle superior, que s'ha de tenir molta paciència, a tots els actors, als músics, i a tothom que ha fet possible aquest acte. I al públic, com no, un aplaudiment per tots! Bravo! I ja que hi som tots, farem una cosa que m'agrada molt. Farem un xip, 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 tots a la vegada. Vinga. Xip, xip, xip. Ara sí, gràcies. S'ha acabat.